Acaba el partit inaugural amb l'empat a 0 entre la selecció nacional de Mauritània i el demà Unió Esportiva. Recordem que demà a les 7 i quart podran presenciar el partit entre la selecció nacional del Marroc amb el Santos Futbol Club, a les 9 i quart la selecció nacional de Rússia contra l'Atlético de Madrid i a les 11 i quart Sevilla Futbol Club, València Club de Futbol.